Bon dia, família. Allò que surts amb bici i tampoc saps si estàs bé de mides, si vas bé, si faràs mal o no, doncs cap problema. Avui fem una biomecànica per veure com estem de mides i si anem bé. Aquí, a Iler Salut. Ara el que busquem és a nivell articular. Busquem els punts articulats. En acabat, quan fem una gravació, que tinguem determinats aquests punts, per poder marcar totes les angulacions. Extensió d'aquí, de la cama. El que estàs fent amb tot això és, sobretot, sobrecarregar-te aquí de quàdriceps i li estàs donant un patiment a aquest genoll. De por, no? Sí. I bueno, esto, suposo. Amb 19 anys, sí, claro, les cames. El problema el tens amb l'alçada del seient, vas molt baix, sí, vas molt baix. Inclús quan estàs pedalant... Sí, ja m'ho veig jo. Te quedes molt baixet. Llavors ara això ho modificarem, pujarem cap a dalt, i per la resta vas bastant bé. 65 graus d'extensió de braç està bé. Tot el que sigui superior a 170 és que portes massa extensió de braç. Ja no es podria, se queda un... Ara aquí el que busquem és la inclinació del teu peu per donar-li a la sabata, ¿vale? Tancar-la, ¿vale? Que és el que hem fet, ja la tenim aquí. I ara l'últim, li donàvem aquesta rotació, la col·loquem bé, ben col·locadeta, bien. Veus, ara aquí està, aquí, veus? A 3 graus, sí. Pues ara li anem a buscar a 0.
Veus? Vaig girant, vaig girant, vaig girant i busco, veus, la línia del taló i busco a 0 graus. Ara ja està alineada a 0 graus aquesta cala. Ja està, que és la teua. Traiem. Això, un parell de centímetres doncs bon. És que va... Mira el seu genoll ara. Quasi van, però els podríem donar bastant bons, Ho podem donar bastant bons. Clar, amb les modificacions que han fet, de tirar les cales cap a dintre, tal, vale? Però veus que el tracking ja canvia. Sí, totalment. O sigui, això no té res a veure amb això.